Val. Ara anem a veure com pujar documents, fotos o PDFs a la pàgina. Val? Per a poder enllaçar aquest document, aquesta foto o aquest PDF, necessite pujar-lo primerament a la pàgina. Val? Aleshores, jo me'n vaig a documents. Val? I en documents, veieu, bueno, jo així tinc moltes coses, val? Moltes carpetes, doncs afegeixo una carpeta. Val? Classificaré, doncs, trenco documents, per exemple. Val? Per a saber que vaig a guardar-ho en aquesta carpeta. Val? Aleshores, quan jo me'n vaig a trenco documents, val? Veieu així, afegeixo una subcarpeta per si vull ficar més carpetes dins d'aquesta carpeta, doncs, per exemple, assignatures i dins de cada assignatura. O si directament vull afegir un document a aquesta carpeta. I així, doncs, depenent del tipus de connexió que tingueu, etc., doncs, podem fer-ho pujant document per document o tots els documents a la vegada. El més fàcil és pujar tots els documents a la vegada, però a vegades no vos deixa. Per això és important, bueno, així hem d'acceptar, perquè així ens ha d'aparèixer, a veure si apareix... Vale, permitir, veus, això és el que estava esperant, val? Moltes vegades vos apareixerà això, si no fiquem permitir no deixarà que aparega això, val? Aleshores, usa el sistema clàssic, val? Esta pot pujar múltiples, jo pujaria un per un, encara que és molt més farragós, no? Aleshores, examinar, jo busque en el meu ordinador val? On vull, per exemple, vaig a pujar esta foto, ¿vale? La foto de ràdio, que la tinc així, ¿vale? Aleshores veieu, si vosaltres teniu un navegador o depenent del navegador que tingueu, doncs podreu usar un... ¿vale? Jo ho pujo uno per uno perquè així m'assegure que es fa. ¿vale? Veieu? ¿Vale? És molt ràpid perquè és una foto molt xicoteta, ¿vale? Però també puc pujar doncs, documents com un PDF o, per exemple, a veure, anem a buscar així, per exemple, de naturals, ¿vale? Unes fitxes de naturals o unes fitxes de valencià. ¿Vale? El mateix. L'he pujat ahí, guardar, i veieu així baix com va fent-se, ¿vale? I ja el tenim així. O, per exemple, tenim un PDF, tenim una foto, o si volguérem pujar vídeos, però els vídeos, doncs, per exemple, han de ser també vídeos xicotets, o sigui, han de tindre molt poca... Per exemple, vull pujar una altra foto, val? Per exemple, esta, vale? I el mateix, la guarde i així es puja. Val? Pues ja tenim diverses coses per a després poder enllaçar-les en la nostra pàgina. Val? Aleshores, si jo me'n vaig a documents, jo tinc així, trenco documents, i així tenim els documents que he pujat. Val? Que podem pujar qualsevol cosa, podem pujar fotos, però això seria per a insertar-los en les diferents pàgines que tenim així. Val? Sí?